l'època eren molt poc conegudes, ningú els va donar la importància que tenen ara, però un músic, en aquest cas Glenn Good, als anys 50 va fer una gravació per piano, tot i que és original per clave, va fer una gravació i les va fer molt, molt famoses. De llavors doncs, es toquen molt i s'ha fet una versió per trio de corda, que és la que interpretem nosaltres. Segons el que diuen els experts, tot i que no està clar que sigui cert, va ser un encàrrec que li van fer a Bach, llavors suposo que el ser una obra que és per encàrrec, no, al final no se li dona tampoc la trajectòria que es voldria si un mateix compositor la fa pel seu propi interès. No? Llavors, a l'època era una obra que es va fer per una qüestió molt concreta, que sembla ser que era per fer adormir a un noble que tenia insomni. Thank you.